destacar que esperem que la situació actual de diàleg entre governs, d'alguna manera, almenys puntualment, acaba amb una etapa d'inestabilitat, sobretot d'aquests darrers dos anys, que evidentment aquesta inestabilitat política genera inestabilitat econòmica i que per tant això no és bo, calia entrar en el diàleg. Després d'aquesta investidura del president Sánchez, la valoració és que, com dèiem fa un moment, valorem positivament que hi hagi hagut un acord, però destaquem negativament que ens sembla que aquest acord no està prou ben tancat, no dona senyals de que estigui resolt, perquè d'alguna manera, sota el nostre punt de vista, no hi ha en l'horitzó a curt termini un referèndum d'autodeterminació, que pensem que és la solució definitiva al conflicte. A més, ens preocupa doncs, la poca concreció a nivell de que, per exemple, no hi ha cap mecanisme de mediació, no hi ha un calendari final. És a dir, per altra banda, valorar que l'acord del PSOE i Unidas Podemos, que entenem que és d'alguna manera la part important de l'acció de govern que es farà en els propers en aquest mandat, en aquesta legislatura, la valorem positivament, o, en tot cas, si n'hi han de negatius. Però pensem que, per exemple, quan es parla de que es vol simplificar els models de contractació, i estem d'acord, es vol perseguir el frau fiscal i pujar els impostos als grans patrimonis, en principi ens sembla bé, a canvi d'una reforma de l'impost de societats que afavoreixi la petita i mitjana empresa. No tenim una seguretat de que, a més, les propostes que es facin siguin propostes que vagin en línia de solucionar definitivament el conflicte. De maneres que el nivell d'infraestructures a Catalunya tingui un dèficit acumulat de l'ordre de 45.000 milions d'euros. Això és totalment inacceptable i s'ha de resoldre des del primer pressupost. No podem esperar més enllà d'aquest pressupost.